Crec que és un acord possible, estem a la fase final, les properes hores seran clau, estem més a prop que mai. Això ha sigut una cursa llarga, ha sigut una marató, on hi ha hagut moments de dificultat, però crec que hem anat a un bon ritme i ara estem davant pràcticament de la meta final, estem als últims metres, però és veritat que a vegades en les curses, en els últims metres, es pot ensopegar. I per tant no ens podem confiar, perquè a vegades passa, no? En un gran marató la gent arriba al final de la meta i quan queden uns quants metres, pel que sigui, no defalleixen les forces i no arriba. I amb això el que vull dir és que aquest moment és el moment final, però és un moment delicat. La discrepància està situada en un o dos articles. El text és llarg, hi ha una exposició de motius llarga, hi ha un articulat llarg, és un gran esforç. El PSOE ha fet un salt de gegant. L'última proposta del PSOE és una proposta on hi ha hagut, diguem-ne, un moviment important de posicions a partir de la posició inicial del Partit Socialista i per això aquesta proposta ja té el sí d'Esquerra Republicana i jo ho celebro, crec que és un pas que ens apropa encara més a l'acord i ara falta el sí de Junts en aquesta proposta que ha posat el Partit Socialista sobre la taula. Però hi ha alguns serrells, hi ha algunes discrepàncies, és veritat que s'estan ara mateix intercanviant documents, propostes i per tant hi ha una voluntat d'apropar posicions, les posicions no estan fixes totalment, és veritat que hi ha un cert enrocament al voltant d'una o dues qüestions que no puc explicar per raons òbvies, però el cert és que hi ha voluntat per arribar a aquest acord perquè està havent-hi intercanvi de papers i s'està buscant una fórmula que pugui ser de consens. I per tant jo vull enviar un missatge avui d'optimisme, d'esperança i sobretot apel·lar al sentit de la responsabilitat dels dos actors que ara mateix estan negociant perquè no pot ser que per un 2 o un 5% de desacord es frustri un acord que és molt ampli. També és veritat que podria perfectament deixar-se la discrepància que hi ha ara oberta per un moment posterior, perquè, com s'ha dit fa una estona, evidentment ara començarà el tràmit de la llei i durant el tràmit pot haver-hi modificacions de la llei, però jo crec que això ha de començar el més aviat possible i és veritat que l'ideal seria posar-nos d'acord totalment ara sobre el text perquè el tràmit sigui més ràpid possible després, però tampoc passaria res per deixar alguna qüestió oberta i que es pogués discutir en el tràmit parlamentari.